Doncs la campanya que portem durant des de dijous passat, des del dia 25 de maig fins al dia d'avui, que avui és el Dia Mundial de la Lluita contra el Tabac, s'estan elaborant diferents activitats, però diguem que el principal motiu és intentar que tots aquells fumadors doncs s'ho repensin i deixin de fumar. I el que es fomenta des de fa bastants anys és aquest intercanvi d'una cigarreta per una poma. Bueno, aquests dies el que volem és recordar a la gent que és bo per la salut, la deshabituació tabàquica, deixar de fumar, i que estem aquí per ajudar-los, que tenim visites d'infermeria, que fem tot el seguiment, donem els consells i proposem les maneres que tenim per facilitar la deshabituació. I bueno, entre tots el que intentem és això, doncs, que qualsevol persona de Castellà en concret que passi pel CAP, que passi pel Mirador, per Palau Tolrà, per la fàbrica, per la biblioteca, doncs, bueno, que vegi aquest cartell, que vegi aquestes pomes i intentem que li faci un clic al cervell i s'animi a repensar i a deixar de fumar. Perquè una cosa que tenim molt comprovada és que al final el tabac dona premi, que dic jo, al final tenim doncs, una patologia per algun lloc.